Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. Sots direcció, Gerard Cadavall. De 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. El Club 21, ja sabeu, és un club de gent que no para de fer feina, de gent que treballa molt, tots vosaltres ho sou, eh, i per descansar, per, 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 per treballar molt i per treballar fort, el que cal és descansar bé, Fonamental i sembla molt fàcil descansar, sembla que tot és qüestió de tancar la llum, de ficar-se en, una, en una superfície més o menys plana o més o menys horitzontal i apaga i vamonos, però no, és molt més complicat que tot això. Per això tenim aquí al Club 21 cada setmana els especialistes en descans, l'empresa Dormity, una empresa del país amb una expansió important, estan creixent, s'estan convertint ja en líders, i tenim, i ens fa molta il·lusió tenir-lo, el fundador i director general de Dormity, el David Sánchez. David, bon vespre, benvingut. Bon vespre. Escolta, hi ha un tema totalment intuitiu que és el tema de de com afecten els aromes en el, en el son, en el fet de dormir, els aromes, les olors, allò que, que, que ens arriba per al nas, no? Eh, jo, de forma intuitiva, tinc molt clares quines coses em, em fan conciliar més el son, quines, quines aromes, quines olors m'ajuden a, a relaxar-me més, i quines altres em posen en tensió. És com molt intuitiu, no?, al final. Jo penso, i m'agrada dir, que és inductor. És inductor. Eh, al final, una olor és subtil però ens aboca a situacions. Uh -huh. Quantes vegades hem anat caminant i, i, hem sentit un olor a pa i hem recordat quan érem petits i passàvem amb la nostra mare per... Eh, hi ha un mecanisme que ràpidament rescata el record sí. i el treu i aboca. Per tant, a l'hora de dormir també és important que, sobretot amb la primera fase, amb la fase en la qual encara no estem profundament adormits, els olors ens aboquin records positius i, sobretot, eliminem els que ens puguin abocar olors negatius. A vegades hi ha olors rares a les cases, a, a, a l'olor de les canonades, per exemple, hi ha olors eh, desagradables, a de vegades olors que entren del carrer, de vegades coses que no calcules, no? Una, una, qual, qualsevol cosa pot, pot produir aquesta, aquesta cosa que és contrària a la concentració, al dormir, al relaxar-se, produeix com una sensació de, de que alguna cosa no està bé uh -huh. i per tant hi ha com una inquietud no? uh -huh. olor a tancat, a tancat olor a humitat sí. eh, un, un material nou eh, que encara pot fer olor a dissolvent sí. clar, quan nosaltres ens adormim si tenim un record negatiu que el tenim linkat sí. probablement tinguem un son molt semblant a una situació desagradable. M'agrada això que has dit d'un record linkat, eh? em sí, sembla sí, sí, molt, sí, molt potent. Sí, sí. eh? sí, sí, sí. Sí, sí. Sempre proposem, sobretot avui en dia que tenim olis essencials mm -hmm. i, i, aromateràpies molt subtils i molt naturals que no tenen cap mena d'incidència, eh, poder, poder, aromatitzar eh, el nostre entorn. A mi, per exemple, jo sóc un apassionat de l'olor de la banda. A mi també m'agraden molt. Un olor molt tranquil·let, un olor que, que ens recorda camp, que ens recorda net, eh? que ens recorda moltíssimes coses. Important que quan, quan ambientem no ens passem. Com, com tot amb el sentit, no, no podem col·lapsar un sentit, perquè si el col·lapsem i el saturem, altres no poden eh, funcionar correctament. Per tant, té que ser molt subtil. Molt subtil, molt suau, és un toquet de la banda. I m'ha agradat molt el que has dit, David. Has dit, ostres, per mi tinc molt clar a la meva llibreria d'olor sí, tinc sí. uns que m'aboquen a coses <laughs> positives i uns a coses negatives. Eh, convidaria els nostres amics a que veiessin a la seva llibreria quins són els olors que els indueixen, que, que, els hi fan deixar de pensar i que els transporten a un lloc que els hi agrada. Aquests seran els olors que els hi vindrà a ells. Per exemple, tu has parlat de la lavanda, que per mi també em sembla que deu ser universal, no? Sí. És impressionant. Però, per exemple, l'espígol o, per exemple, el jassamí, també són aromes molt tranquil·litzadors, molt relaxants. No? Efectivament, són olors que, que ens aboquen a, a situacions molt naturals. La rosa també, oi La que La sí? La rosa també. també. Sempre tenim que buscar olors estàndards i que en el 90% dels registres siguin situacions agradables. És clar, hi ha gent, David, que té, que té un problema gravíssim, que és l'insomni, no? Sí. Aleshores, eh, hi ha... Hi ha, hi ha aromes que poden ajudar l'insomni o que el poden complicar encara més, no? Sí. Imagina't un olor a, a menjar molt fort, Eh, doncs, evidentment... Roquefort, eh, per exemple, sí, sí, o, o eh, el cocido aquest, sí, doncs, que, que s'impregna sí. a la casa, doncs, evidentment, si a sobre el, la digestió no ha sigut eh, lleugera, doncs, <laughs> evidentment, reforçarà més això. Tenim que evitar aquesta situació. Si, si fa olor a humitat, sí. la nostra sensació tèrmica encara serà més freda. Oi que sí? Eh, tenim que buscar olors que vagin eh, a cors, que vagin paral·lels a l'estadi ideal per nosaltres. Tots tenim un estadi ideal amb el qual ens imaginem, sí. ens relaxem i ens adormim a poc a poc sense donar-nos compte. Doncs penseu en què olor això i mireu de aportar aquest olor a la vostra habitació. És com una sintonia, poseu-vos en aquella sintonia i tot funciona millor. El descans, com a la vida, tot s'equilibri, oi que sí? Absolutament. Doncs l'olor té que equilibrat. Magnífic, gràcies, uh, gràcies de veritat, David Sánchez. Sou especialistes en descans des de Dormiti, una empresa líder del país en descans. Gràcies per ser amb nosaltres. Bon vespre. Fins la setmana que ve. Gràcies i bon descans.